Vale. Si perdeu, si guanyeu, no. Mirarem. La primera descarga. No, yo te parlo fotos. Solo te una Fernando. La fica de primeres era un escàndol. Que bé! Va bé! Hola! Hola, sons! En la Macho, que es que digo ni gane, ¿eh? Oye, otros de cop! S'ho ha pensat jo. Terra? Toca! Torna! Sí, no es dolenta. No es dolenta, no eres dolenta. ¿Y es lo que dará? ¿Qué es lo que dará él? Y todos estos de años y estava bien convocat iban al dinar, no cabia la pantalla. Sí, ai, sí, Telle, una vegada que va anar i va dir, m'he fotut la comilona del 1000, home. Està reventat. Sí,
la super ya. Ya está. ¡En la final, Arby! ¡Ven, Pelade! Jo crec que no ha estat un bon partit per part del Flips. No sé si és que l'aire, si és que el fred ha influït molt als meus jugadors, però la veritat és que estàvem molt agarrotats, no teníem intensitat de partit i pràcticament no hem controlat el joc en 90 minuts, poques vegades hem sabut controlar el partit. Jugar a futbol, pràcticament, no hem sabut jugar a futbol perquè ens costava molt tindre la pilota, quan la teníem no érem capaços de fer dos jugades seguides o dos passades seguides, i és cert que si analitzes el partit me sembla que han fet, no sé si 3 jugades completes, no? Vull dir, la resta pràcticament és que recuperàvem tard i malament i a més és que no jugàvem gens a futbol, no érem capaços de fer tres passos seguits, no? Perdíem el control, el passe tampoc no era el que havia de ser, vull dir que en línia general hem estat fatal. No, enfadat, a veure, potser la primera part sí, perquè dius, bueno, no pots tenir un bon partit, però com a mínim has de tindre actitud, no? Jo crec que la primera part no hem tingut actitud, vull dir, en qualsevol jugada ells anaven molt més forts que nosaltres, se quedaven les pilotes. La segona hem millorat una miqueta, però no tot el que jo voldria. Bueno, jo crec que, a veure, ja dic, no sé si és qüestió del fred o de que ha estat... És que, bueno, deixarem durant la setmana, el que està clar que jo soc nou i comencem a conèixer una miqueta, però vull moltíssima més intensitat del que hem tingut amb aquest partit. El que passa que sí és cert que durant la setmana hem treballat moltíssim, és que molt força bé i amb moltíssima intensitat, i en canvi avui no s'ha vist per a res plasmat el treball durant la setmana al partit d'avui, no? Sí, bueno, i el millor d'avui podríem dir que és el resultat, no? L'única conclusió és que pitjor no ho podem fer, per tant, tot el que vinc a partir d'ara serà millorable. Jo crec que hem estat fatal. I el bo és això, no? El resultat i la classificació. Bueno, intentarem això, no? Intentarem tindre molta més intensitat de la que hem tingut aquesta setmana. El que passa que torno a dir el mateix, no? Jo estic molt content del treball durant la setmana, el que passa que avui no s'ha vist al camp. Bueno, no direm perquè es dona això de tenir intensitat durant els entrenaments, però no l'han tingut avui, no? A vegades també jo crec que el tema de la intensitat l'han tingut, me falta el tema de tindre pilota, i jo potser sempre deia que era una mica difícil al camp de Flix jugar, perquè al ser una mica de gespa natural pot una mica malament la pilota, perquè avui el camp estava perfecte i tampoc no s'ha pogut jugar a futbol. Durant la setmana analitzarem a veure quin és el motiu.